A Cardedeu, el desembre no és desembre sense la Fira de Nadal, que aquest any arriba a la 15a edició. I començar davant del foc no és una coincidència, perquè és un dels elements principals d'aquesta fira. El foc es va començar a encendre el dimarts passat a Sant Hilari. El primer dels actes de la Fira de Nadal va començar amb l'encesa del foc beneït a l'ermita de Sant Hilari. Com cada any, el mossèn de la parròquia de Santa Maria va beneir el foc que després encendria la foguera de Nadal. Els veïns que s'hi van acostar van poder esmorzar i agafar forces per fer el camí de tornada a peu des de l'ermita fins a la plaça de l'església de Cardedeu. Tres dies més tard, la inauguració oficial de la fira. Quan passaven pocs minuts de les 8 del vespre, les autoritats polítiques del poble, acompanyades del convidat d'enguany, el periodista Manel Fuentes, van arribar a la plaça. La primera televisió d'Espanya. En molt breus instants començarà aquest acte d'inauguració d'aquesta 15a Fira de Nadal. La pubilla d'aquest any, Maria Camps, acompanyada de la resta de pubillatge, va presentar la cerimònia d'inauguració. Agraïm la presència... En primer lloc, la presidenta de l'Associació de Veïns del Centre, Mercè Jubany, va agrair l'esforç i la dedicació de tots els voluntaris que un altre any van fer possible la fira. Que acompanyen l'oferta del torró artesà. Tot seguit, els pregoners d'aquest any, Ramon Ballart i Josep Terrades, van fer un repàs dels 14 anys de l'Associació de Veïns del Centre i de com es va gestar la primera edició de la Fira de Nadal i del torró artesà de Cardedeu. Aquest any el convidat tornà a estar relacionat amb el programa El Matí de Catalunya Ràdio. Si l'any passat ens visitava el director sortint, l'Antoni Bassas, l'ara corresponsal de TV3 a Washington, enguany era el nou conductor d'aquest espai matiner de la ràdio pública, Manel Fuentes. Cardedeu, no? Saps això de Cardedeu? L'església, no? El call, els borregos de Cardedeu, és molt important, no? Però hi ha una cosa molt més important encara, no? Que mana Convergència. Amb Esquerra, però manem nosaltres, no? Manem nosaltres, no? I això és molt important, no? La Sadamant de Vida, no? Ets tu. Molt bé, molt bé, molt bé. Això és molt important, és molt important. Tot seguit, l'alcaldessa de Calamant de Vila va donar pas a l'encesa de la foguera del foc de Nadal que la pubilla va inaugurar així. Aquesta flama beneïda i llenya de bon costal, ara encendrem la foguera de la Fira de Nadal. El convidat, la presidenta de l'associació i el pubillatge van encendre finalment el foc que no s'apagà durant tres dies. Com us he explicat aquí, noto molt l'estima que teniu per un poble, per una manera de fer les coses, per cuidar-les, per mimar-les, pel fet aquest que hi hagi com una guàrdia ciutadana que es va tornant doncs, unes hores primer les dones, després els homes, que tothom hi posi el seu granet de sorra. Jo crec que això en una gran ciutat no es veu i en molts pobles no es veu tampoc. De manera que jo crec que fa molt singular aquesta Fira de Cardedeu, no? Amb el foc encès i la gent voltant ja per les parades, començà la Fira de Nadal 2009.